De manera que a finals del 2012 totes les línies ferroviàries de Mallorca podrien estar electrificades, comptant també, com no, en el tram tren i sense oblidar el futur tramvia. El canvi, per tant, que experimentarà el transport ferroviari amb l'electrificació de la xarxa ferroviària i en les noves unitats mòbils, s'ha de dir ben clar que serà un canvi realment espectacular, positiu i notori. Aquesta comunitat vol ser pioners en el projecte del cotxe elèctric. I ja tenim el Consell de Formentera i el Consell de Menorca que estan apostant d'una forma molt clara i molt rotunda. Per tant, en aquest sentit, la idea del govern és, a través de tota la feina que estem fent amb sindicats, amb empresaris, per tirar endavant un nou model de creixement, la idea molt clara i molt rotunda és que efectivament les Illes Balears han de ser un exemple d'aposta per la sostenibilitat.